La llegenda de Sant Jordi. Diuen que això va passar fa molts i molts anys a la vila de Montblanc, en uns aiguamolls que hi havia a prop de la vila. Hi vivia un drac terrible. La seva fam no s'acabava mai i es menjava totes les persones i tots els animals que replegava. Els cavallers que havien intentat matar el drac havien fracassat i el drac se'ls havia cruspit. Tothom vivia amb l'ai al cor. Desesperats, els habitants de la vila van fer una reunió per veure què podien fer. Perquè el drac no se'ls mengés a tots, van decidir donar-li cada dia un animal. Així, dia rere dia, van anar desapareixent ovelles, cabres, bous, vaques, cavalls, fins que no en va quedar ni un. I què farem ara? Es deien els uns als altres, esfereïts, només de pensar en la fi que els esperava. Van fer, doncs, una altra assemblea i després de molt discutir i tornar a discutir, van prendre el dolorós determini de donar al drac cada dia un dels seus fills més petits de 15 anys. Posaven una gran olla al mig de la plaça, on hi havia uns paperets amb el nom de tots els infants de la vila. Llavors treien un paper i el pobre que tenia la mala sort de ser l'escollit el portaven al drac perquè se'l mengés. No en vulgueu més de plors i de cors trencats. Però què hi podien fer? Tothom vivia amb la por al cos. Els valents havien mort i el drac era massa gran, massa fort, massa poderós per aquell poble petit de gent esporuguida. Un dia, la mala sort va tocar a la filla del rei. El rei era molt vellet i no tenia cap més fill. El pobre home es va passar tot el dia plorant. Al final, però, va pensar que potser ho podria arreglar. Va convocar el poble i va dir: teniu, preneu tot l'or, tota la plata i totes les pedres precioses que vulgueu, però, per l'amor de Déu, deixeu viure la meva filla. No, li van respondre. La llei que hem acordat ha de ser igual per a tothom. Ahir va tocar als nostres fills i avui ha tocat a la teva filla. La llei és dura, però és la llei. Demà, la princesa serà lliurada al drac com tothom. El rei va quedar més mort que viu, amb la cara pàl·lida com la cendra, i aquell dia no va poder dormir en tota la nit. L'endemà al matí, tot el poble va acompanyar la princesa fins on vivia el drac. Havia arribat el moment. La van deixar tota sola a la vora de l'aigua. Tothom va callar. El silenci era anguniós. Ni un ocell no gosava piular. Feia calor. El sol queia a plom. El dia era feixuc. I allà es trobava la noia, la petita princesa, tota sola. De cop i volta, les aigües verdoses es van començar a remoure. Una grapa fastigosa va sortir de l'aigua. Un esglai va recórrer el cor de tothom. La princesa es va quedar glaçada, morta de por. Tot seguit van aparèixer una altra grapa, el cap horrible i el cos de la bèstia monstruosa. El drac va allargar les urpes i va obrir la boca. La princesa, terroritzada, es va tapar la cara amb les mans. Era el final. Però en aquell moment es va obrir el cel i va aparèixer un cavaller vestit amb una armadura de plata, dalt d'un cavall blanc i amb una llança al braç. El cavaller, cavalcant el galop, va anar de dret contra la bestiassa i va començar a lluitar-hi. Per moments semblava que el drac l'esclafaria com un pobre mosquit, però per fi ell, amb tota la força, nyac, li va clavar la llança que es va enfonsar fins al mig del cor. El drac va deixar anar un crit esgarrifós i
va ser immens. Tots cridaven, s'abraçaven, es feien petons, saltaven, aixecaven els braços, aplaudien el cavaller. Som lliures! Som lliures! Cridaven. La princesa es va llançar de dret als braços del cavaller. Com et dius? Li va preguntar. Jordi, li va respondre ell. Llavors es va produir un fet meravellós. De la terra xopa amb la sang del drac va començar a brotar un roser que va florir a l'instant, amb tot un bé de Déu de roses vermelles. Sant Jordi en va collir una i la va donar a la princesa. Té, és la rosa de l'amor i la llibertat, per a tu i tot el teu poble. Queda't entre nosaltres, Jordi, li va dir la princesa. Us dono la meva filla i la meitat del meu regne, li va proposar el rei. Gràcies, va respondre el cavaller. Moltes gràcies, però no puc pas acceptar el vostre generós oferiment. He de seguir el meu camí. He d'anar pel món a continuar ajudant els qui lluiten per la llibertat. Sigueu bons i estimeu-vos. Adeu! La gent va cridar: Sant Jordi! Sant Jordi! Visca Sant Jordi! Visca el nostre poble lliure! I ell va començar a allunyar-se tranquil·lament dalt del seu cavall blanc, amb un somriure als llavis. L'armadura brillava com el sol. A l'aire hi va quedar un perfum de roses.